Soc la Rosa Castro, soc la directora d'Innovació i Planificació Estratègica d'UPCnet. La meva primera opció, quan vaig decidir estudiar informàtica, va ser fer-la a la Facultat d'Informàtica de Barcelona. La carrera ha canviat molt des que jo la vaig estudiar. De fet, jo vaig estudiar llicenciatura i ara és una enginyeria. S'ha adaptat molt als canvis que han anat succeint dintre de la societat i dintre del mercat. Vaig cursar 5è i treballava a temps complet a la vegada. Per mi va ser un any molt enriquidor perquè vaig tenir contacte amb el món laboral i de fet vaig començar a treballar a la universitat i ja em vaig quedar treballant aquí perquè cada vegada sortien noves oportunitats i nous projectes. En aquests moments és una realitat que dintre de l'organització hi ha més homes que dones amb aquest perfil d'enginyer d'informàtica. Jo crec que això cada vegada més s'anirà equilibrant i s'aniran incorporant dones als equips que aporten una visió complementària que de fet el que fa és enriquir la feina dels equips. Per mi és un orgull haver estudiat a la Facultat d'Informàtica de Barcelona.